El futur que volem per a Reus no es pot improvisar. De sempre, Reus ha estat una ciutat amable i d'oportunitats que s'ha fet gran comptant amb els sectors més dinàmics. El nostre èxit com a societat republicana serà implementar un projecte social que proporcioni eines i recursos a les persones. Cal fer un reconeixement al col·lectiu de mestres i al seu treball. Continuem necessitant de la seva implicació i empenta per educar les persones de la societat del futur. Per recuperar el potencial cultural de la ciutat, ens hem de servir del talent local i fer polítiques que facilitin que passin coses. Volem una ciutat oberta, que relacioni amb el nostre entorn, amb el país i amb la resta del món. Cal prendre decisions clares i de llarg abast en matèria de transport i mobilitat. Per ser més forts, és vital el respecte dels drets i les llibertats individuals i col·lectives. Una ciutadania que assumeixi els deures col·lectius i participi de les decisions que ens afecten en comú. La república és el resultat de la nostra manera de fer com a societat. Aquest és el meu compromís: posar les bases per un model nou de Reus. Iniciar un cicle que planifiqui els reptes de futur, que ofereixi un tarannà diferent. Un impuls republicà.